Hola, bona tarda. Us oferim aquí un tastet de tomàquets. I podeu provar diferents varietats de tomàquets de diferents productors del Baix Llobregat. Una mica aquí l'idea és promoure el consum de proximitat. Estem aquí just al costat del mercat de pagès, on teniu pagesos que estan venent els seus productes. Encara que Catalunya és un país de tomàquets, cada vegada estem produint menys tomàquets. Hem perdut en 7 anys l'equivalent de 40% de la producció de tomàquet. Una part important de la problemàtica de la pagesia és la renda. No surten els números, la relació entre costos de producció i preu de venda final del producte estan desfasats. M'agrada recordar el tipus d'agricultura que hi havia als anys 50. Les multinacionals no havien aterrat encara a casa nostra. L'agricultura era el que ara en diem ecològica, però aquesta expressió no es feia servir. El vostre avi i besavi, per exemple, no se'ls podia explicar aquella agricultura en termes ecològics. Simplement és que l'agricultura química no havia arribat. Després va venir els hivernacles i el millorar les carreteres, productes de Múrcia, Andalusia, etc. I ara, evidentment, tot això s'ha incrementat amb la globalització, és a dir, amb la globalització més distància. En aquests moments la pagesia està passant uns moments bastant delicats. El que més costa és tenir unes infraestructures que siguin adients a la feina que estem fent. No tenim el suport de l'administració en temes com és l'aigua, l'energia pujant molt, els adobs, la mà d'obra també, i tot això quan un producte el portes al mercat amb aquests costos afegits, doncs ha de tenir un preu determinat, i llavors el mercat, que és el central, que és el que nosaltres subministrem el producte, doncs està molt col·lapsat amb gènere d'altres llocs. En els darrers anys hem perdut l'equivalent del 40% de la producció catalana de tomàquets. Això vol dir que entre el 2000 i el 2012 han desaparegut 700 hectàrees de tomaqueres. Però on trobem una de les raons més importants d'aquesta crisi? La trobem al model de distribució. I si pensem al model de distribució, hem de parlar de Mercabarna. Mercabarna és el lloc per on passen de forma directa o indirecta el 75% del total de les hortalisses i fruites que consumim a Barcelona. I també és l'espai on arriba la gran majoria de la producció convencional de l'agricultura catalana. Allà dins hi ha una competició lliure entre la producció local i productes que venen de tot el món. I això té una incidència negativa sobre la producció local. Mercabarna està controlada en un 51% per l'Ajuntament de Barcelona, i a la resta de parts intervenen Mercasa, que és la gran empresa que controla la totalitat de Mercas de l'Estat espanyol, i el Consell Comarcal del Barcelonès. Mercabarna és una societat pública, un espai de 87 hectàrees on conviuen 770 empreses, moltes de les quals provenen dels mercats majoristes que estaven al centre de Barcelona i que van canviar per raons logístiques i de sanitat alimentària. I les empreses que estan aquí no tenen la sort de que ja s'ha constituït a 2 quilòmetres d'aquí el major port de contenidors refrigerats del Mediterrani, que tenim l'aeroport a 2,5 quilòmetres, que tenim una xarxa de carreteres de primera dimensió logística. Aprofitar tots aquests temes perquè l'exportador sigui més exportador, doncs evidentment és un tema a potenciar. I nosaltres, evidentment, intentarem propiciar que ho aconsegueixin. Però això pot passar perfectament per una convivència amb el productor, que té el seu espai tant a nivell individual com a nivell cooperatiu.
Evidentment, el producte de proximitat és un producte que hem de recolzar, però hem de veure també que s'ha de defensar, entre cometes, s'ha de defensar de que la competència és lliure i, a més, està legislada perquè sigui lliure i, per tant, ha de ser competitiu. No només ha de ser de proximitat, sinó competitivament de proximitat. Quan jo veig Mercabarna, veig una foto d'allò que em van explicar que era el capitalisme, és a dir, la concentració, un únic interès, l'interès d'acumular capital. No importa si això va en contra de la teva pagesia, no importa si això va en contra de la ciutadania, acumular capital i concentrar el màxim de poder. Fa 15 anys, la província de Barcelona proveïa el 24% de les hortalisses i fruites que circulaven a Mercabarna. Avui aquest percentatge és de 14%. No? Llavors, cada vegada s'introdueix o es comercialitza a Mercabarna menys producte local i cada vegada és més producte d'altres països. Cal dir també que el 27% dels productes que es comercialitzen a Mercabarna són per l'exportació. I hi ha una voluntat d'exportar cada vegada més, perquè Mercabarna el que vol és ser el hub del Mediterrani. Quan feia convencional, anava a Mercabarna a través dels assentadors, que anaven per comissió. Aquest mercat és un mercat que és un engranatge i tu ets una peça més d'aquest engranatge i no tens poder de decisió. I llavors estàs limitat, no?, amb el producte que pots conreuar i com pots fer-ho i el preu que et pagaran finalment del teu producte, no? Perquè Mercabarna va venir del Born i fins i tot van respectar les marquesines, que era on el pagès pot anar a vendre i tens una ratlla al terra i pagant molts pocs diners pots portar els teus productes i vendre'ls, no? Quants pagesos van a les marquesines i quant diners es genera en aquelles marquesines? No té ni una protecció de parets a l'hivern quan fa fred, ni a l'estiu quan fa calor. Per tant, si això es considera ajudar el pagès, ja podem plegar. Mercabarna no té un objectiu amb aquesta doble finalitat, a proveir de bons aliments a la teva ciutadania, a la vegada que converteixes aquest comerç en un mitjà de vida per una pagesia que al costat de les ciutats és la responsable de tenir cura del territori, de tenir cura de la natura, de la cultura que hi ha al voltant de l'alimentació, etc. No? Mercabarna és que és molt gran. Tu amb el pagès li diràs, fes això, però dius, bueno, i en sortirà compte o no en sortirà compte? No ho saps. És la llei de l'oferta i la demanda. Tens que baixar preus per vendre. La masia és des del segle XVII. L'explotació té unes 20 hectàrees. Per fer viable l'explotació, fem d'alguns cultius més quantitat i entrem a dintre Mercabarna i veure com funciona. Què passa? Jo deixava el producte meu allà perquè es vengués, però com teníem botiga al mercat municipal, també en unes hores era comprador dintre Mercabarna. Què passa? Jo com a pagès veia com se m'estava venent el meu producte en directe. Aquell producte tan estimat meu, que el preparàvem tan bé aquí, que el cuidàvem 4 mesos o que el cuidàvem el temps, veia com el tractaven allà i el preu final que tenia. Llavors, clar, sorties amb els cabells, pam, amb una depre total. Aquí és on et va fer veure de que fer més producció no volia dir més diners. Fer més producció, en aquest cas, era perdre més diners. Entrant a Mercabarna, entrant a la selva de Mercabarna, i coneixies els assentadors i ho sabies tot perquè tu eres comprador, en unes hores. I llavors, aquí és on et van convèncer a que el camí que els meus pares havien fet de venda directa al mercat, era un de continuar. I el problema que té Mercabarna és que té els dies comptats com l'entenem ara, el Mercabarna, i ara el volen refer tot de dalt a baix, no? Però està clar, el que serà un punt de càrrega i descàrrega per a les grans cadenes alimentàries. Perquè, per exemple, l'estiu s'omple de tomàquet d'Holanda al mercat, i que és quan nosaltres tenim la producció més forta. Llavors això el que fa és baixar el preu perquè el mercat es satura. Llavors nosaltres, quan representa que tenim la millor producció, és el temps en què va als preus més baixos. Si bé el 2004 la importació, la gran importació va provenir d'Alemanya,
De forma constant, el que s'ha mantingut és una importació des d'Holanda. Tomato cultivation in the Netherlands is big business. We have a lot of tomato production here in greenhouses. We have a production share in whole Europe of 30%. I think Dutch tomato cultivation is doing not so bad for water use. They're recycling a lot of their waters, and they're doing quite well on pesticide use. They don't use pesticide, but they use biological control. But on energy use, it's really problematic. They lose a very lot of energy, mainly a natural gas, and they produce a heat and electricity. This is one of our greenhouses. This greenhouse is 9 hectares. In the winter it's 200,000 plants, and in the summer it's around 450,000 plants. The plant comes in on this little block of rock wool, and each plant gets its own water through this system, a dripping system. The plant gets a rope around its neck, and the rope goes all the way up to the top of the greenhouse. And the plant starts growing. It grows 30 centimeters every week. So in the end, the plant is 14 meters long, goes like this, and then the end of the plant ends up here, and this is where we have our production, and the head of the plant still growing. This is a perfect vine. There's no tomato missing somewhere halfway down the vine. It's clean, it's all ripe, except this one, but it's nice, it's long. They're all the same size, sort of. It's a nice, even vine. This is a perfect vine. If you look at this, it's a bit bent. It's still green. This is not perfect. This one, same story, and it also misses a tomato. Not perfect. So this is what we call a perfect vine. We want to have them 100% like this. But it's nature, it's still nature, also in our case. So you also get this, and you also get this. We have customers that pay us up to 11 euros per kilo. And sometimes, if we have some extra tomatoes and we cannot sell them, it can be 50 cents a kilo. 50 cents. For cherry tomatoes. For loose cherry tomatoes, yeah. Yeah. If the tomato is a little bit dirty, like this, this is maybe 50 cents a kilo, or even lower. This is not Dutch. No. It's not written in Dutch. No, that's right. That's Polish. Polish. The people, our workers, are mainly from Poland. Some of them are here for only a few months. Okay. We have in total, in this greenhouse, we have 50 to 60 workers, and in our total company as a whole, we have around 300 to 350 people working every day. Yeah. This is manual labor, it's hard work, and in Holland you cannot find the people to do this job. And in Poland, people are happy to come to Holland and work in our farms for the wages that we pay them in Holland. For them, it's a lot of money, so it works both ways. And we hire these people from an agency, and the agency gives them cars, and they give them houses to live and to drive to work. Yeah, the agency hires people in Poland. If we put an advert in the paper to get Dutch workers, we do get some people, but we do not get a lot of response for this kind of work. We have a big gas engine, 6,000 horsepower. We cool the engine with water,
and the water we use in these pipes to heat our greenhouse. So we put a generator next to the engine and we make electricity. We can use it for our own lights, but if our lamps are not on, we can sell it to the grid. 40 years ago, if you were a good tomato grower, you were fine. That was it. But now you have to be somebody who can sell electricity. You have to be a manager because your company is bigger and you have a lot of people working for you. So you can imagine that not everybody is capable of being that kind of tomato grower. So the number of tomato growers drops and the volume per tomato grower goes up. About 40,000 employees working, 30,000-40,000 employees working. They want to produce cheap, so they press on the work. The pressure on the workers is bigger and bigger and bigger, of course. Exploitatie is het blijft natuurlijk medewerkers die worden gewoon zeg maar gebruikt. En als je niet kan hard werken of niet aan de uren komt aan het eind van de week, dan ben je niks. Betaal dan de man. Ze worden gewoon gekeken als een hulp, zeg maar, die gewoon aan de familie helpt. Maar terwijl dat niet zo is, zij werkt gewoon niet als een man. Gewoon hele dagen van 7 tot 4 uur. En na een paar jaar. Ik heb gezien dat veel dingen is niet goed. Dan eerst dat is mijn salaris en dat is niet conform met CAO. En ik heb gevraagd over die salaris. Waarom is niet goed? Waarom die andere dingen zijn niet goed? En ja. En heb ik alleen zoveel problemen gekregen. En op dit moment ben ik bezig met die kuur bij psycholoog en psychiater, want dat gedaan mijn werkgever tegen mij. If you are 23, you have to earn about 11 euro. 12. But the greenhouse bosses, they don't want to you climb in your scale, because if you climb in your scale, it's 25% more expensive than if you stay here. So what they do, they mainly hire you for the most 3 years, and then they fire you, and they start again with a new employee. Op dit moment mijn bruto loon is na 8 jaar mijn bruto loon is 9,08 euro. Vooral in de zomertijd, als het echt warm is, dan zit je gewoon de hele dag boven op de dek, de zon tegen je aan. Er zijn tuinders die je gewoon voor water zorgen. Er zijn tuinders die zorgen niet voor de water, enzovoort. En dat gaat natuurlijk de kosten van de uren van de vaste medewerker. Dus in plaats dat hij gewoon over de uren draait in de zomertijd of in de wintertijd, komt een scholier die voor 5 euro per uur bijvoorbeeld werkt. I think in the period 2008 the banks are really investing in greenhouses and also in tomato production, without looking forward what was happening with the demand for tomatoes elsewhere. They thought it was selling and they were only busy with their own business plan. The companies are losing a lot of money the last 5 years, and about 60% of the greenhouses are making a loss. The bank is getting a bigger and bigger and bigger problem, because they need more money and more money, and the bank is giving it, because the bank is not capable to sell the companies. The companies are, on this day, 20% of the worth they were about 6 or 7 years ago. So if the bank sells the companies, the bank lost a lot of money.
So they keep the companies alive and they urge to get bigger and bigger and bigger. And there is a lot of more tomatoes, a lot of more tomatoes. There's really an overproduction in this sector. When you lend money, you get the opportunity to cultivate and build your new greenhouse. But now they are linked and caught by the bank. So now they have to pay back, but they are really in a problematic situation. And there's no way out, just produce more to pay the banks. Hay que destacar el papel de los bancos, que han alimentado una burbuja hiperproductivista y especulativa sobre el coste, el precio del suelo en Holanda, el suelo de invernadero, que llegó a triplicar el precio, pasando de 300.000 euros a 1.000.000 de euros en unos 10 años, hasta que explotó esta burbuja especulativa sobre la construcción de invernaderos en Holanda. It's a system. You can in this kind of system you can not choose your own course. You are in the system, you're locked up in the system. Quan penso en els tomàquets que venen de Holanda, em recordo d'aquella història, fets reals, que explicava el Pierre Rabhi, un pagès argelí que viu a França, d'un terrible accident entre dos camions, no? Un xoque frontal, un camió que pujava des de Perpinyà cap al nord d'Europa i un camió que baixava d'Holanda cap a Perpinyà, no? I amb aquell xoque frontal, les dues mercaderies dels seus camions cauen per terra i el que es troben és que són tomàquets barrejats amb tomàquets, no? Els dos camions portaven tomàquets, no? Aquesta és la bogeria de la globalització alimentària, no? Perquè ens venen productes de països rics que estan produint amb costos, se suposa que més cars que nosaltres, suposo que subvencionats, i també arriben productes de països pobres on estan produint amb mà d'obra quasi a euro, a euro a l'hora. Llavors, políticament, aquí se pot fer alguna cosa? Aquestes importacions venen de països que formen part de la Unió Europea. I en principi, segons la normativa europea, doncs és legal, és perfectament legal que els holandesos portin tomàquets cap aquí. Bueno, i el Marroc? El Marroc és a partir d'un tractat bilateral. Si comparem la producció en blau i el consum en vermell de tomàquet a Catalunya, podem veure que a l'estiu, entre juny i setembre, la producció sí que pot abastir el consum domèstic català. És entre octubre i el maig que no hi ha aquesta possibilitat i és allà quan s'importa el tomàquet des d'Almeria o fins i tot des del Marroc. S'ha desenvolupat una relació amb els països més empobrits que té impactes negatius del punt de vista social i ambiental. I nosaltres vam estudiar en concret el cas del Marroc mitjançant l'exemple del tomàquet. Le Maroc a adhéré au début des années 90 à l'Organisation mondiale du commerce. C'est-à-dire qu'on ouvre toutes nos frontières à l'extérieur et que nous, ce qu'on exporte, a vraiment beaucoup de problèmes et d'obstacles par rapport à l'accès au marché, surtout pour les produits agricoles. Le secteur agricole a bien absorbé d'énormes investissements, mais que il n'a pas contribué à cette valeur ajoutée qu'on attendait et qu'on devrait avoir des devises, etc. Au contraire, l'endettement du Maroc s'est accentué, la balance commerciale agricole s'est détériorée à tel point qu'aujourd'hui, on n'arrive même pas, les exportations agricoles ne couvrent même pas 40% des importations agricoles. Le Maroc a perdu sa souveraineté alimentaire d'abord en termes de couverture de son alimentation et qu'il dépend de la spéculation internationale dans les matières alimentaires. Et
et que les petits agriculteurs sont laissés au hasard et qu'ils n'ont plus la possibilité de choisir ce qu'ils veulent produire. Cerise. Et tomate cocktail, c'est ça. Voilà. La région du Sousmassa, c'est une région où se concentrent les grands investissements de primeurs. C'est à peu près 80% de la production marocaine qui est concentrée ici dans la région du Sousmassa. Donc là, on est dans une serre de tomates, qui est une serre en fait à peu près le modèle qui règne dans la région de Stuka et de Baha, la production de tomates. Parce que le produit s'exporte ici. Il va par exemple du Maroc, enfin d'Agadir jusqu'à la Suisse, la Russie, l'Allemagne. On voit bien le contraste des grands groupes qui s'installent ici avec des serres, un système d'agriculture différent de ce qu'on voit là à droite. Des petits paysans qui luttent encore à survivre par rapport à leur situation d'appauvrissement depuis des années. Donc là, c'est un système qui s'est installé déjà depuis le milieu des années 70. Et c'est une transformation radicale de tout ce paysage où il y avait beaucoup plus de paysans, etc. Et que maintenant, ils louent, ils vendent leurs terres parce qu'ils ne peuvent plus suivre l'évolution. Au début des années 70, il y avait une forte utilisation des engrais et des pesticides qui ont contaminé la nappe avec des nitrates et tout ça. Et là, on assiste à une montée de sel. Avec les années de sécheresse qui s'alternent ici, on a une forte pression sur les nappes phréatiques. On a eu des conflits, de grands conflits avec des entreprises aussi bien marocaines qu'étrangères. C'est un point qui nous fait mal parce que on considère que des gens qui sont venus des pays un peu développés, donc ça suppose qu'ils respectent la dignité humaine, qu'ils respectent le droit du travail, qu'ils sont là pour faire leur production, leurs bénéfices, mais aussi pour produire la richesse et les ouvriers agricoles. Même ceux qui arrivent ici, ce ne sont pas des agriculteurs, c'est des industriels et des spéculateurs qui arrivent et qui investissent dans le secteur agricole sans aucun cahier de charge. Normalement, ils devraient avoir un cahier de charge, point de vue pour respect l'environnement, le respect de la nappe phréatique, le respect des sols, le respect des droits des ouvriers et tout ça. Déjà, on souffre d'un déficit hydrique important et qu'on ne laissait rien, la nappe à sécher, les sols usés, du plastique et du déchet partout qu'on ne pouvait pas recycler. Donc on a un problème de déchets dans la région qui sont vraiment alarmants. Et donc on va nous laisser une population pauvre et toute une infrastructure détruite, même pas des routes, même pas des hôpitaux, même pas des écoles, même rien. Donc là, on voit bien que c'est un modèle destructeur en fait. Donc dernièrement, nous avons un conflit avec Fruca, le groupe Fruca espagnol, qui a une entreprise qui s'appelle Dona Export, qui produisent du poivron. Ils ont fait beaucoup de manœuvres pour affaiblir le syndicat et pour licencier donc tous les syndicalistes. Actuellement, on vit un conflit grandiose avec Soprofel. Près de 3000 ouvriers donc, et ouvrières ont perdu leur emploi pendant 3 mois dans une entreprise qui produisait et qui était rentable. Et ce conflit est dû aux différends entre 2 associés, un Français et un Marocain. Et le patron français, qui est le plus négatif vis-à-vis de son comportement avec le syndicat. Il vient, il prend la terre, il investit tout ça, il ne paye pas d'impôts. On ouvre la porte à ces investisseurs pour venir piller comme ça les richesses et qu'ils les exportent et que nous sommes contrepartie. كانوا دو باترون جوج شركاء هاد جوج شركاء فرقوا بيناتهم يعني واحد دا تقريبا ثلثين وهذا دا الثلث غير هادوك راه القسط ديالهم تقريبا تخدم وحنا باقي هنايا ما
شركة سوبروفيل كتصدر مطيشة الكونطالو الخوخ الشادية التمر الكوجيت بالنسبة للمدن الدول اللي كيصيفطوا كاينة فرنسا إسبانيا إنجلترا السويد كاينة روسيا المعركة ديالنا هنا في سوبروفيل دامت 9 شهور هنايا المهم كانت النضالات ديالنا كان اعتصامات كان مبيت سكان هنا جينا فاش الحوار الاخير قال لك حنا ما عندنا ما نديروا لكم يعني ما كاين حل حنا ما عندنا فين نخدموكم ما عندناش قلت لي راه حقوقنا قال لك لا حنا ما عندنا ما نديروا لكم دابا دبروا راسكم سيروا شوفوا فين قلت لي لا عندك انت ما عندكش ما دير ليا انا عندي ما ندير معك جينا هنا المهم كان عقبات فوالا ياك هكا نيت العمل النقابي اللي ولا يعني موفر لنا بزاف الحوايج اللي كنا كنعانيو منها اللي هي النقص في الاجور والضعف في الاجور اللي كنقولوا اللي كان هو السبب الرئيسي في بزاف د الحوايج عندنا في المغرب on a donc sensibilisé tous les intervenants de la gravité de transporter les gens par des camions et par des tracteurs c'est une chose indigne donc c'est 2 heures à 3 heures de trajet par jour et c'est dangereux ils se renversent souvent يعني كنركبوا في الترونسبور رجال داخلين في العيالات يعني داك الشيء اللي كيخلي الرجال يعني كيتحرشوا بالنساء لاننا كنمشيو لاصقين مع بعضنا بالنسبه هذه من طرف العمال بالنسبه لهم التحرش الجنسي من طرف المسؤولين يعني هو داخل الشركه يعني الباترون كيتحرش بك الا ما كيقول لك الا ما لبيتيش يعني طلب ديالو اللي بغى كيطردك يعني وقفنا يد وحده وتضامنا مع بعضنا On lutte pour une stabilité des travailleurs dans leurs entreprises, pour qu'ils soient payés mensuellement, pas par heure. Et c'est là qu'on pourrait donc avoir un paiement du 7e jour de la semaine, parce qu'actuellement, ils sont payés le nombre de journées qu'ils ont travaillé. Les agriculteurs, nous من المجتمع ديالنا والحلف القانوني اللي كاين ضد المرأة في المغرب يعني هذا في حد ذاته كتستغلوا الباترونة والضعف ديالنا يعني كعاملات زراعية كنساء هذا كيحاولوا الباترونة انهم يستغلوه بالنسبة للأجور يعني 63 درهم ماشي راه ثمن كافي باش انك تعيش 6 ديال الأطفال او 7 ديال الأطفال بحال دابا المرأة اللي كتكون خدامة في ليسير ويبقى يترش عليها الدواء مده واحد المده كتولي المراه كتعاني من مرض ديال الضيقه او لما نقولوا ضيق التنفس وهذا كله راجع يعني التهاون او لا ديال الباترونه في هذا الشيء لان كتكون عامله خدامه وما كيقولش لا هذا الانسان راه انسان ما كيحسبهاش حتى كائن حي التجئنا للتنظيم النقابي والتواصل مع الهيئات الحقوقيه والتنظيميه
الجهوية والمحلية ولما لا الوطن الدولية باش يترفع علينا هذا الشيء هذا الحي هذا الحيز. Il y a des échanges, il y a de la collaboration avec des organismes au niveau international tels que la Via Campesina, tels que la FNV, tels que Fair Food, tels que la CGT. Ça nous a permis aussi à un certain moment donc de faire des propagandes contre des entreprises qui répriment les ouvriers et on a eu gain de cause pas mal de fois. Qui est responsable de tout ça? C'est pas les petits producteurs, c'est pas les ouvriers, c'est les grands patrons. Donc là, il faut faire la distinction justement pour essayer de développer. Et ce modèle-là, il est prôné par exemple au niveau européen par l'Union européenne. Et l'Union européenne fait des accords de libre-échange avec le Maroc. Et nous, on lutte contre les accords de libre-échange. Et donc là, il y a plusieurs thèmes où on peut développer des solidarités et des travaux en commun avec voilà, les consommateurs, les petits producteurs et les ouvriers, ouvrières des différents, enfin de la part des deux rives de la Méditerranée au moins. La venda ens la controlen gent que no en vol saber res de la nostra problemàtica. Ell vol un producte i si no te l'aconsegueixen el teu, el busquen al món mundial i ja està, i el seu marge ja corre. La producció, la clau és la venda. La compensació del teu treball és la venda. Qui domina la venda, domina tot. Si no controla la venda, no cal que faci de pagès. Perquè si ha d'anar a Mercabarna o a qualsevol distribuïdor, no en tenen mai prou. Ells també tenen dificultats per vendre, tenen tot el que vulguis, però estrenyen el marge per nosaltres. Si ells perden marge per la part de dalt, no redueixen el seu marge, sinó redueixen el marge teu. Si no aconsegueixes, que és el que estem fent nosaltres, no? Aconseguir fer-te la venda, fer la venda directa i arribar directament al consumidor. I llavors aquest preu afegit que queda diluït per la comercialització queda a casa, no? I llavors el consumidor pot pagar un preu just per al producte que tu estàs fent i tu pots cobrar un preu just i digne per continuar fent de pagès. S'aguanta molt. Verd. Sí. La PACA és l'acord que ha pres un grup de productors i un grup de consumidors. Hi ha dos productors, que són els dos productors de la PACA, que és un de Molins de Rei i nosaltres de Castellbisbal. Des del principi es pensava en la bona qualitat del producte, no? Que és molt més sa, però no només això, sinó també que tot el procés pues, sigui respectable tant a nivell de medi ambient com a nivell social, dels sous dels treballadors que puguin estar implicats en aquest procés. No dius què planto, com planto, no. Ja vas molt més fixat. Tu tens 120 famílies que t'expliquen que menjaran això, menjaran allò, que ens agradaria menjar això, i que es comprometen. Estem dintre un acord, que ens comprometem a com vagi el camp, el ritme que vagi, tu ens ho vas pujant, ens ho vas collint, ens ho vas cuidant i ho vas posant a les cistelles. Per això són tan importants les assemblees, perquè en allà coneixes tot l'esforç que fa el pagès per produir aquell producte de tanta qualitat i que tot ve tan fàcilment a la teva cistella, amb les varietats diferents de tomàquet que em porten, que si de Montserrat, que si de Cordabou, que si de mil maneres. Un producte ecològic però no és de luxe. Vull dir, la qualitat potser sí que ho és, però el preu no. No? Tenint en compte que Mercats de Barcelona i Mercabarna són empreses públiques, m'agradaria saber quina sensibilitat hi ha en aquesta matèria i sobretot quin és el paper, perquè això suposo que molts dels que estan avui aquí els interessa, que tenen en aquesta taula les persones que estan als dos cantons de la corda, els consumidors per un cantó i els productors per un altre, que sembla que cada cop estan perdent més marge de maniobra. I en la cadena del mig, efectivament, almenys en la part dels dos que ens interpel·laves, no? Mercabarna o la part dels detallistes, penso que aquí no se li pot demanar que per la seva consciència i sensibilitat tingui o no determinats productes, perquè bàsicament el que mira és, primer, subsistir, pues guanyar-se la vida correctament i si se la guanya, pues cada cop guanyar-se-la millor. Per tant, el que mira és el calaix. I és absolutament igual que el tomàquet que ven sigui de Sud-amèrica o de 20 quilòmetres al costat. Però, si fa més negoci amb un tomàquet de Sud-amèrica, el vendrà sense cap problema. Per tant, no podem caure en el voluntarisme o la sensibilitat d'aquestes persones, sinó que ha de ser
el marc normatiu i la legislació de que favoreixi que aquella persona pugui fer igual de negoci amb productes d'aquí que no amb altres de fora. Jo des de que estic a Mercabarna, fa 26 anys, sempre he sentit els mateixos càntics. L'administració no ajuda, no això, però si volem competir amb tot el que ens ve de fora, hem de ser competitius i hem de treballar igual que ell. No ens hem de mirar els que ho fan malament, mirem els que ho fan bé. A Catalunya s'està produint molt i molt bé, el que passa que doncs, tenim una globalització que ens ha portat allà on som ara. Vull dir, és fruit d'unes males polítiques agràries que han tingut el nostre país, bueno, més ben dit, al nostre país no hi ha hagut polítiques agràries, des del començament de la democràcia fins ara no hi ha hagut ningú que s'hagi preocupat per la sobirania alimentària del nostre país i això és molt preocupant. Estic profundament decepcionat en algunes de les respostes i sobretot les que venen de l'administració pública, perquè si a l'administració pública no li podem exigir consciència, és difícil establir un bon diàleg. No em serveixen les respostes de competitivitat ni de globalització després de conèixer, per exemple, la crisi de la nostra pagesia o, encara més colpidora, la denúncia i la crisi dels tomàquets que estem important i que estem venent aquí i que venen del Marroc. Em van convidar a un fòrum mundial de sobirania alimentària. Hi havia 47 països. I parlant amb ells, em deien que ells no volen vendre els seus aliments. I clar, jo vaig quedar astorat, perquè a mi sempre m'havien vengut que anar a comprar el tercer món per alimentar el primer món, perquè així aquella gent podien viure. Mentida. Aquella gent em deien, si veniu a comprar el menjar a nosaltres, nosaltres no tenim prou menjar per alimentar la nostra població. I el que fan les grans empreses és el gran negoci padre. Compren barato i venen car al primer món. Tenemos a pagesos que están quebrando aquí y en el sur. Yo no tengo por qué como ciudadana pedirle a un paradista que compre tal tipo de mercado o no, pero una entidad pública como lo es Mercabarna, yo sí le puedo pedir. Le puedo pedir que sea responsable con la alimentación de su población, le puedo pedir que sea responsable con la pagesía que hay alrededor. Hay agricultores que los conozco y son muy buenos profesionales. Y yo creo que llevando el general Mercabarna se gana la vida. Porque claro, también hay que ver la tipología del agricultor. Hay agricultores mejores que otros. Hay agricultores especialistas que saben, tienen la chispa de buscar el producto adecuado que requiere el consumidor. Entonces, a estos no les asusta ir a Mercabarna. Al que le asusta es el que, bueno, porque por razones de edad, o por ciertas otras razones, pues bueno, cultiva por cultivar algo, pero no pone ningún valor añadido a todo esto. Y entonces, claro, este agricultor dice, oh, es que en Mercabarna no se puede llevar nada. Yo creo que Mercabarna está desfasat del sector agrari, por comenzar. Vull dir, porque cuando un pagés entrega el seu producte, no sabe si el vendrá o no el vendrá. Els assentadors el poden portar al banc dels aliments, però el pagès no cobrarà res. I la sanció fiscal va pels assentadors. Clar, quan tu vas a vendre el teu producte i no saps el preu que el vendràs, malament rai. Vull dir, estem desfasats. Si Mercabarna no funciona, no hem de muntar un de nou. No sabem on hem d'anar al sector agrari. No sabem si hem de plegar, no sabem què hem de fer, no sabem de què hem de produir. Si no fem un pla a 30 anys i que en línia recta, i hem d'anar allà, hem de produir això, hem de produir això, hem de produir això, per mantenir la nostra població, estem morts. Hem de potenciar que els nostres consumidors coneguin aquests productes, que els arribin més directament, que sàpiguen que els poden localitzar amb molta més facilitat i acostumar la gent que el producte de temporada és aquell que té doncs, molt més valor organolèic de nutrició, de sabor, totes aquestes qüestions que estan al voltant dels aliments s'han de potenciar, s'han de donar a conèixer. Si es potencia més el saber que la gent estem cultivant aquí un bon producte, i que estem fent uns controls biològics de plagues, que això vol dir que els productes no tenen residu, clar, la gent també s'hi acosta més. Però clar, això costa arribar a la gent i això
qui fa la publicitat, les grans empreses, les grans corporacions, però nosaltres en petit no podem fer aquestes coses. Aleshores sempre ens acabaran preguntant, bé, si no tenim un Mercabarna que porti menjar d'arreu del món, no podrem abastir una ciutat com Barcelona. En aquests moments això és així, però estem parlant de transicions, estem parlant d'una transició cap a la sobirania alimentària. Ens hem de plantejar l'alimentació amb la idea de cercles. Tot allò que tinguem a un quilòmetre haurem d'anar a buscar-ho amb 10, i el lloc que no tinguem amb 10 doncs haurem d'anar a buscar el 20. I això no vol dir, tampoc, perquè tampoc hem de ser fundamentalistes, per dir-ho manera, que no puguem menjar pinya. Evidentment, també hem de poder menjar algunes coses, algunes allò, però que no sigui l'acostum. L'acostum és plantejar-nos què tenim al proper. Nosaltres que vivim en una zona rural, en el nostre cas al Pirineu, la importància que té la petita pagesia per dinamitzar aquest entorn, perquè es mantingui viu, i és molt més important del que ens imaginem, molt més. No és només una qüestió de que aquell romanticisme de voler mantenir un ofici que fa molts anys que ha estat en aquest lloc i que a més manté un paisatge, sinó tot el que significa a nivell de vertebrament. Fem la llista dels plans sectorials que hi ha a Catalunya. Hi ha plans sectorials de tot. A l'agrari no. Per tant, com és que el tema agrari no té ni pla sectorial ni una llei pròpia? Si estem parlant per què no ho estem fent a casa nostra, per què els polítics no ho fan, és per una qüestió de voluntat. De voluntat, perquè sí que tenim un marc que ens regula, evidentment, però tenim, evidentment, moltes llibertats a l'hora de fer-ho sense trencar amb aquest marc. Tu pots ser molt més conservador en aquest sentit. Igualment, encara que tinc un mercat obert, jo puc fomentar una política de comerç de proximitat i de producte local. I no estic contradint res de tot això. Al contrari, estic afavorint a la gent que és d'aquí, que vol viure aquí, o la gent que no és d'aquí i vol viure aquí i vol treballar aquí. Que la clau de volta no és anar a votar cada 4 anys, sinó què fas tu com a ciutadà durant aquests 4 anys, és a dir, entre eleccions i eleccions. No n'hi ha prou delegar en uns representants nostres, sinó que, a més de delegar, ser actius durant els 4 anys que duri el seu mandat. Conclusió, sols aquest 0,8% de pagesos i a més envellits, no tenim força per canviar gaire gran cosa. Ara, comptant amb la resta de la societat, doncs aleshores podem canviar el que vulguem.